Beh, questa è la forma della luna crescente. I respecte al naixement de Catalunya, com a nació, fa una mena d'allegoria que ara llegim. D'altra banda, com el solen dir, i com el mateix perfil de lloc deixa veure, aquella terra, en temps antics, no havia estat voltada pel mar. El fundador de Catalunya, que va conduir una unió de gent primitiva i ferestega fins a un grau de civilització i humanitat que s'eleix sobre la resta dels mortals, ja des del primer moment i de dret sota l'efecte d'haver obtingut la victòria, va esmerçar-se a fer excavar la part de terra que els unia al continent d'uns 15.000 passos i va fer que el mar voltés tota la terra. En aquesta feina no només hi va obligar els indígenes, sinó també tots els seus propis soldats. L'obra, distribuïda entre una quantitat tan gran d'homes, es va culminar amb una increïble rapidesa. I els pobles veïns, que al començament s'arreien com d'una bajanada, van quedar astorats d'admiració i temor. Entenem a l'al·legoria de convertir Catalunya en una illa com al d'aïllar-se de l'imperi franc, al qual pertanyia en origen, i gràcies a les victòries que esmenta, és a dir, la conquista de València, de Mallorca, com un fet que és just al principi del naixement de la nació catalana. Molt bé. Després passa a descriure un típic port del nord de Catalunya i la seva descripció coincideix amb la descripció que l'Albert Fortuny ha fet moltes vegades en altres conferències de Pals. Entre les dues banyes, separades les seves puntes per una distància d'11 milles, penetra el mar i des d'allà s'obren una immensa superfície tranquil·la que per les terres que el volten de banda a banda i el protegeixen dels vents sembra un llac d'aigües tancades, més que no pas esvalotades. I prop de terra dibuixa un ventre que fa de port, que per a gran benefici de la gent té molts moviments de vaixells d'arreu. Les boques del costat són molt perilloses, d'una banda per uns guals pocs profunds i per l'altra per unes roques que correspondrien a aquestes illes Medes. Les boques que esmenta serien la boca de sortida del riu Ter, que en aquella època sortiria una mica més a nord, en correspondència més o menys a les illes Medes. Què diu més? Ben bé al mig sobresurt una roca gran i per això gens perilloses, que té edificada una torre de defenses. Altres roques queden amagades sota l'aigua i representen una amenaça. Només els catalans del lloc coneixen els topalls i les vies d'accés. Per això, cap estranger mai no busca temeràriament aquest refugi, sense penetrar-hi guiat per un català, al qual tampoc no li és fàcil entrar amb seguretat, si no és per referència de determinats senyals situats en punts de la costa. Si un dia canviessin de lloc aquests senyals, fàcilment destruirien qualsevol flota enemiga, per nombrosa que fos. Molt bé. Aleshores, aquest és el mapa de la regió, de la zona de Pals, avui en dia, i el que m'ha sobtat, que Google Maps, si mirem a relleu, sobresurt respecte a la platja en correspondència del Mas Pinell, i aquesta és una vista aèrea de fa uns temps. A veure què diu de la capital, o Barcelona. Està situada en l'espendent suau d'una muntanya, que s'entén que és Montjuïc, i el seu perfil extern és gairebé d'un quadrat, més o menys, sí. S'obre en amplada des de sota el mateix del cim del turó i s'estén uns 2.000 passos fins al mar, i en llargada, tot seguint la riba del mar, és una mica més extens. La ciutat ha quedat unida banda a banda de les ribes del mar, no amb un pont fet amb pals ni estaques de fusta, sinó amb una obra de pedra
amb esveltes arcades. I aquí s'està referint al que hi ha a l'extrem de la ciutat, les arcades de les drassanes. Perquè els vaixells puguin fer sencer tot el tram de la ciutat sense trobar obstacles. És a dir, està a un extrem de la ciutat i els vaixells poden andar fins a l'altra punta sense cap problema. Encara tenen un riu molt petit, però tranquil i agradable, que brolla del mateix turó on està construïda la ciutat i la traversa pel mig, fins a fer l'aigua barreja amb el mar. El cap del riu i la seva deu, que queden a prop de les afores de la ciutat, han estat voltats de fortificacions. Ja esmenta el castell de Barcelona. Els barcelonins, tots pensant que si reben un atac o infiltració de forces enemigues no podran tallar ni desviar ni emmetzinar l'aigua. Des d'allà, a través de canalitzacions fetes amb vaons, l'aigua és portada a totes les direccions cap a les parts baixes de la ciutat. I en algun lloc on el terreny ho impedeix, aleshores ho resolen fabricant cisternes que recullen l'aigua plujana, amb la qual cosa assoleixen el mateix resultat. Això està bé. Després parla de més coses i aleshores no esmento tot, ja que no hi ha gaire temps. Parlo del Banc Públic de Barcelona. Amb el costum de tal durada, ara ja tenen abundància de tots, per tots, per sobre del que es pot creure. D'aquesta manera no estan gens preocupats, havent-hi diner, per si venen al comptat o si tenen molta quantitats en títols nominals. Per fer-los no recorren mai a tractes privats, sinó que s'acullen a la fe pública de la ciutat, amb els instruments que ha consolidat la tradició. La ciutat, quan arriba al termini del deute, exigeix el retorn del crèdit de deutors particulars i els col·loca en el tresor. I gaudeix del seu rèdit fins que els catalans reclamen aquell diner. Aquests, en la seva major part, no el demanen mai perquè consideren injust que una cosa que per a ells no té cap utilitat no es pot agafar d'aquells que sí que en tenen, que en treuen profit. A més, si els resulta que han de donar o deixar-ne una part a un altre poble o el cal entrant en guerra, aleshores finalment en demanda. Unes poques paraules respecte a l'espírit dels catalans i al català. Aquestes maneres de pensar, en part, le han rebut per l'educació. Criats en una república, les lleis i el costum dels quals fan molt de temps que són lluny d'aquesta mena de roqueries, i en part de l'estudi i la lectura, perquè tot i que no són molts els qui de qualsevol ciutat estiguin exempts de treballar i encarregats de dedicar-se només a la seva formació, és a dir, aquells en els quals des de la infantesa un tarannà distingit i altíssim talent i esperit han inclinat a l'aprenentatge dels més nobles de disciplines. En canvi, absolutament tots els nens són amarats del gust per les lletres i gran part del poble, homes i dones, dediquen durant tota la seva vida les hores lliures del treball a les lletres. Fan l'estudi de les matèries en la seva pròpia llengua, car no és ni pobra de vocabulari ni de mala sonoritat. N'hi ha d'altra que sigui tan fidel intèrpret del concepte de la ment. Per tota aquesta zona del món es parla la mateixa llengua, encara que en altres regions pateix alteracions diverses. Aquí parla, es menciona una miqueta als segadors i allora què diu al propòsit? Quan s'apropa el dia de l'acollida, els diputats demanen a l'administrador de la ciutat el nombre de ciutadans que convindria de rebre i gràcies a totes les colles de segadors que es presenten oportunament aquell dia fan que gairebé en una sola jornada de bon temps es pugui completar l'acollida. I respecte a la ciutat, encara diu: després de sopar, dediquen una hora a jugar a l'estiu als seus jardins,
i divenen aquelles sales comunes on fan els àpats, allà on fan música o s'entretenen amb una bona conversa. Ni tan sol coneixen els jocs del daus o d'altres inútils i perniciosos d'aquella mena. En tenen dos de jocs, no massa diferents dels del bandoler. El de la lluita entre números, i aquest seria el domino, en la qual un s'apodera de l'altre, i l'altre consisteix en la lluita entre vicis i virtuts, els escacs. Tots disposats en ordre de batalla. Bé, no sé més. Hi ha mencions també del Consell de Cent, dels hospitals públics, d'aspectes de la filosofia i teologia de Ramon Llull, comerç, tècnica de navegació, la impremta i també la corresponent indústria del paper, el fet que aquest poble ha contínuament per aspecte de comerç fonat colònies i s'ha expandit molt. Menciona breument la gran crònica de Jaume I i també la conquesta de Granada i Almendares. On trobem tot això? El llibre és el de Tomàs Moro, Utopia, i el que jo he llegit abans es fa referència a això. Aleshores, el que jo llegia com Catalunya era res més que Utopia i que l'hem de reconvertir en Catalunya. També la seva capital, ella l'anomena Amaureta, seria en grec, o una traducció del grec, com la ciutat sense llum. Utopia seria el no lloc, li hem de donar la volta. Utopia seria el lloc o el país, i la capital seria la ciutat de la llum, li donem la volta. I aleshores no es tracta d'una, com diuen totes les definicions, un relat sobre el funcionament d'una societat fictícia, no? És un llibre on d'una manera no plana expliquem un país i com viu la seva gent, i tot això més endavant és només la introducció de l'escenari on passen les coses. Aleshores hi ha la història dels catalans que, per exemple, que paguen al Felip el Vell perquè vingui a Espanya i faci fora el Ferran el Catòlic. Després hi ha la mort de Felip el Vell i també la gana de Ferran Colom de tenir un lloc preeminent en la jerarquia eclesiàstica del lloc. Aquesta imatge és a la portada, o una de les imatges inserida en la primera edició. Podem veure els vaixells, la torre que està a l'entrada del port de Pals, i aleshores jo això no l'he estudiat gaire encara, estic just al principi. Penso que la primera ciutat que està just darrere aquesta hauria de correspondre a Pals, i la que posa aquí sota a dalt seria la capital, correspondria a Barcelona, i aquesta petita figureta correspon bastant bé amb les imatges de Barcelona com apareix en molts portolans de l'època o just abans. Ja m'ha acabat. Just bé, això ho passem. Vull llegir només com acaba tot el discurs al·legòric del llibre amb aquestes paraules. Jo m'alegro vivament que aquesta forma d'organització estatal, que m'agradaria molt que tots els pobles tinguessin, almenys hagi pogut realitzar-se entre els catalans, que han seguit aquells principis i forma de vida amb els quals han posat els fonaments d'una nació no només pròspera i feliç,
sinó també de durada perpètua, tant com la ment humana pot preveure i imaginar. Perquè un cop estirpats dins de casa, justament amb els altres, als vicis de l'ambició i les llavors de les passions, no hi ha cap perill de divisió interna, que és l'única cosa que ha portat a la perdició i la ruïna la prosperitat, sovint molt ben protegida de moltes ciutats. Però si s'assegura la concòrdia interna de les institucions i les institucions funcionen com cal, ni l'enveja de tots els reis veïns pot colpir o somoure aquest imperi, amb un intent que temps enrere ja havien fet un cop i un altre.